Per altra part, el portaveu del bloc ha assegurat que tot i que el govern valencià ha aprovat la moció del bloc per a demanar el soterrament de les vies al pas per Benifaió, aquesta moció encara no ha sigut aprovada pel ple municipal. I aquesta moció va quedar que passaria per la Comissió d'Urbanisme. La moció parlava de demanar el soterrament de les vies al seu pas per Benifaió. Aquesta moció es va presentar en el Parlament Valencià. El Parlament Valencià ha sigut molt més diligent que nosaltres i l'aprovaren tots els grups polítics, incloent el PP, el Partit Socialista, la proposta del bloc, se va aprovar en el Parlament Valencià. I així a Benifaió encara no han aconseguit que passi per el ple. I crec que som els primers interessats, el poble de Benifaió, que passa per el ple de Benifaió i s'aprova aquesta moció, perquè creiem que s'ha d'aprovar, perquè Benifaió mereix que tinguem les vies del tren soterrades al seu pas per un altre poble i no sé què passa, però per així Benifaió és impossible de què passi. Així es demana que es recolza la proposta ja aprovada a les Corts Valencianes.